El menjar que comprem i compartim, influït per les nostres creences i valors, forma part de la manera en com construïm les pròpies identitats. És essencial, dins el context ambiental en el qual ens trobem immersos i immerses, que un aspecte tan important de la nostra vida, tal com les dietes, siguin respectuoses amb el medi ambient. El cicle de vida dels aliments està determinat per les pràctiques de producció, processament, transport, emmagatzematge i venda al detall. Cada dia els aliments viatgen entre 100 i 1.500 quilòmetres des del productor fins al consumidor, representant entre un 5 i un 15% de l'energia que s'utilitza només per portar el menjar a la taula. Amb l'arribada de l'agricultura industrial, les granges es van convertir en una empresa de monocultiu, les aportacions principals de les quals són energia no renovable com combustibles fòssils i altres quantitats de productes químics. Han augmentat molt la producció d'aliments provocant un desequilibri energètic, ja que el sistema alimentari industrial és molt ineficient per les seves fonts no renovables. Pràctiques agrícoles industrialitzades provoquen importants emissions de gasos d'efecte hivernacle directament de CO2 derivat de l'ús de combustibles fòssils a la granja o a la cadena de subministrament, òxid nitrós resultant de l'aplicació de fertilitzants i metà del fem i de fermentació entèrica, o, indirectament, com a conseqüència del canvi d'ús del sòl. Què és, doncs, una dieta sostenible? L'any 2010, la FAO la defineix com una dieta amb baixos impactes ambientals, que contribueixen a una seguretat alimentària i nutricional i a la vida saludable de les generacions presents i futures. Aquestes dietes són respectuoses amb la biodiversitat i els ecosistemes, culturalment acceptables, accessibles i econòmicament justes, a més de ser nutricionalment adequades, segures i saludables, optimitzant així els recursos naturals i humans. La indústria alimentària produeix el 26% d'emissions de gasos d'efecte hivernacle antropogèniques, un 35% si contem també l'ús de la terra. A més, el 32% de l'acidificació terrestre, el 72% de l'eutrofització i el 70% de l'ús d'aigua dolça. Les terres de conreu i les pastures són un dels biomes terrestres més grans del planeta, ocupant aproximadament el 40% de la terra mundial, majoritàriament pastures permanents, que, juntament amb els prats permanents, cobreixen el 68% de l'àrea agrícola mundial, però també les terres que proporcionen pinso per al bestiar. Cal llavors una avaluació del tipus de dietes a nivell ecològic, comparant els beneficis i perjudicis que aporta cadascuna. La carn, per una banda, és una bona font d'energia i alguns nutrients essencials, però es va perdent energia a cada nivell tròfic i és possible obtenir una ingesta suficient d'aquests sense haver de menjar carn. Per altra banda, aquesta proporciona ocupació i és un component fonamental de les economies de molts països. La ramaderia al món en desenvolupament contribueix entre el 50 i el 65% de les emissions totals. Les emissions també varien d'intensitats i es relacionen principalment amb les espècies, els remugants són menys eficients que la resta d'animals, els seus productes i la productivitat d'aquests animals. A major productivitat, més baixes són les emissions. La producció de metà i d'òxid de dinitrogen dels remugants són molt superiors als monogàstrics, és a dir, als animals que presenten un sol estómac, com els cavalls, les aus, els porcs, per dir alguns exemples. Aquests impactes excedeixen els dels vegetals en un 83% més d'ús de terres de conreu, un 56% d'emissions. A més, utilitza 2,5 vegades més energia primària, 13 vegades més fertilitzants i 1,4 vegades més pesticides que la dieta vegetariana, la qual usa un 32% menys d'aigua dolça. Les granges són responsables del 61% d'emissió de gasos d'efecte hivernacle, el 81% s'incloent la desforestació, un 79% de l'acidificació i el 95% de l'eutrofització. La producció de vedella requereix 6 vegades més nitrogen reactiu que la de productes làctics, ous, pollastres i porcs. Les dietes que exclouen productes animals, en contraposició, redueixen l'ús de la terra en un 76%, les emissions en un 49%, l'acidificació entre el 45 i el 64% i l'eutrofització entre el 37 i el 56%. La terra necessària per cultivar l'aliment, per criar el bestiar i produir proteïna animal és de 6 a 17 vegades major
que per obtenir proteïna de soja. Es necessiten aproximadament 7 gigatones de biomassa vegetal en els nostres sistemes agrícoles mundials moderns per a produir tan sols 0,26 gigatones de carn. A més, requereixen la major superfície per quilogram de proteïna produïda i ocupa a nivell mundial més superfície que qualsevol altre ús. La fermentació entèrica produïda només per remugants és la font més gran d'emissions antròpiques de metà. La distribució de remugants a la Terra se solapa extensament amb zones que alberguen alts nivells de biodiversitat i la conversió d'ecosistemes naturals a terres de cultiu i pastures és el factor que causa la major amenaça d'espècies a l'extinció. Aquest fet redueix la biodiversitat i la resiliència ecològica, tant per conversió d'hàbitats naturals a pastures com a terres cultivables per produir gra i soja per al consum de bestiar. Aquesta conversió d'ecosistemes és la font més important de metà. Les terres no usades per la producció de menjar, però, són de vital importància per possibilitar una reducció considerable de les tones de diòxid de carboni per any degut al restabliment de la vegetació i l'acumulació de carboni al sòl. Si fem una comparació entre alguns dels diferents tipus d'animals de la indústria alimentària, veiem que els porcs emeten entre 3,9 i 10 quilos de CO2 per quilo de carn, els pollastres entre 3,7 i 6,9 i les vaques entre 14 i 32 quilos de CO2 per quilo de carn. En comparació, la carn vermella emet 150% més gasos d'efecte hivernacle que el pollastre. De fet, els remugants com la vedella i el xai tenen emissions per gram de proteïna aproximadament 250 vegades més que les dels llegums. Per produir 1 quilo de proteïna a partir de la soja, la superfície necessària és de 12 metres quadrats. En canvi, pel pollastre, 3 vegades més, pel porc, 9 vegades més i per la vedella, 32 vegades més. El nitrogen és un macronutrient essencial i un dels elements limitants pel creixement de les plantes. En excés, però, contamina el sòl i l'aire, provocant una pèrdua de biodiversitat, contaminant aigües marines costaneres i conques hidrogràfiques i augmenta el nivell d'òxid nitrós i de gasos de nitrogen reactius a la troposfera. Pel que fa al fosfat, la major part de la producció agrícola d'aquest nutrient es dona a partir d'adobs o purins, els quals milloren el sòl. Però, com el nitrogen, un mal ús i en quantitats excessives causa eutrofització i zones mortes en llacs i zones costaneres, contribuint a la càrrega de nutrients a les aigües superficials i subterrànies, perjudicant així els ecosistemes aquàtics continentals i la salut humana. Respecte a l'ús d'aigua dolça, 2/3 parts es destinen a la irrigació, el 98% de les quals s'usa tan sols per cultivar pinso per al bestiar. Per exemple, si comparem l'aigua que utilitza una cria de vedella per produir 1 quilo de carn, és més del triple que la que utilitza un pollastre. Aquesta proporció d'aigua utilitzada en comparació amb la producció de proteïna de soja per la mateixa quantitat és de 4 a 26 vegades major. S'està donant una expansió de la superfície destinada al pasturatge a països com Sud-amèrica. Això comporta la destrucció d'hàbitats naturals, provocant la pèrdua d'espècies a múltiples nivells tròfics, amb efectes en cascada sobre la biodiversitat i la funció dels ecosistemes. La selva amazònica és una enorme embornal de carboni que refreda la temperatura mundial. Si l'expansió no s'atura, però, es podria convertir en un desert degradat, alliberant més de 50.000 milions de tones de carboni a l'atmosfera en uns 30 o 50 anys. El canvi d'usos del sòl emet diòxid de carboni induït per l'agricultura, especialment la desforestació, que està dominada per la soja, el blat de moro i el pasturatge en un 67%. Aquest, juntament amb altres gasos d'efecte hivernacle, com el metà i l'òxid nitrós, condueixen a una reducció del rendiment dels cultius, requerint així una expansió addicional de superfície. Aquesta expansió per la producció d'aliments està esgotant la cobertura del sòl i la biodiversitat, amb conseqüències per al benestar i la salut de les persones. L'actual demanda creixent de productes càrnics, per tant, està creant un cercle viciós de sobrepastura no sostenible. Per tant, per tal de reduir aquests impactes, s'hauria de disminuir el nivell mitjà de consum mundial de productes d'origen animal, disminuir
la intensitat de les emissions de la producció ramadera, a través d'un major segrest de carboni al sòl, una reducció de les emissions de CO2 a l'atmosfera, que passaria per una reducció de la desforestació i restauració de les pastures degradades. El segrest augmentaria la producció d'aliments, garantint un ús sostenible dels recursos hídrics i del sòl. Les estratègies per augmentar la reserva de carboni en el sòl inclouen la restauració d'aquest i la regeneració de boscos, cultius sense conreu, cultiu de cobertura, gestió de nutrients, aplicació de fems i fangs, pasturatge millorat, conservació, collita d'aigua, rec eficient, pràctiques agroforestals i cultiu energètic de recanvi de terres. També és recomanable reduir les emissions de metà de la fermentació entèrica, especialment en remugants com bovins, ovins i caprins, mitjançant una millora de l'eficiència i de les dietes i una millora de la gestió de purins i biogàs, així com reintegrar la producció ramadera fora dels sistemes intensius basats en combustibles fòssils. Millorar les pràctiques de cria es poden reduir les emissions un 20 o un 30% en tots els sistemes de producció. Una major productivitat i eficiència redueix la incidència de malalties i el contacte humà amb nous agents infecciosos, com la Covid-19. Per dur a terme tot això, cal una governança forta i coordinada, tenint en compte la implementació d'una política d'expansió zero de noves terres agrícoles en ecosistemes naturals i boscos, rics en espècies, polítiques de gestió destinades a restaurar i repoblar terres degradades, establir mecanismes de governança internacional per a l'ús del sòl i adoptar una estratègia de conservació de la biodiversitat per salvaguardar la resistència i la productivitat en la producció d'aliments. També caldria reduir almenys a la meitat les pèrdues i el malbaratament d'aliments. Els futurs sistemes alimentaris hauran de proporcionar a una població de ràpid creixement aliments que no només siguin assequibles i rics en nutrients, sinó també reparadors pel que fa al seu impacte sobre la terra, l'aigua i els recursos energètics. És de summa importància també emprar pràctiques agroforestals que proporcionen aliments, però que alhora mantinguin hàbitats per les espècies amenaçades, així com mantenir la biodiversitat local i els serveis ecosistèmics associats, com la pol·linització i el control de plagues. Donada la gran petjada ecològica de la producció ramadera, l'impacte negatiu dels éssers humans sobre la biodiversitat es pot reduir significativament disminuint la demanda de productes d'origen animal i augmentant en contraposició els d'origen vegetal a les dietes.